Bon dia, sóc el teu profe de Tecno Online i en aquest segon vídeo de SketchUp continuem fent disseny en 3D en aquest projecte de fer un carrer amb SketchUp i avui comencem a fer la primera casa. En el vídeo anterior hem introduït a l'SketchUp com funcionava i el projecte en si. Recordeu? Per tant, avui comencem a fer la casa normal. Recordeu que al primer vídeo vam veure que si feia una casa amb unes mides estranyes, sense tenir en compte les mides, quedava molt irreal. Per tant, avui tindrem molt en compte aquesta part d'aquí. Sí? Quines mides ha de tenir una casa perquè sembli real. És molt important això. I només començar ja veiem que la mida del terreny d'una casa normal és de més o menys d'uns 20 per 20 metres. Per tant, anem al SketchUp i ja podríem començar a construir. Per tant, agafem el rectangle, sí? I anem a fer que tingui 20 per 20 metres. Però mirem aquí baix que es torna a estar en peus i polzades. Ho hem de tornar a canviar. Important. Anem aquí, a la d'informació, i ho hem de tornar a passar a metres. Sí? Tenim això de referència a un metre, això ho hem de treure, que això ens anirà com només mou de metre en metre, no ens interessa. I ara ja ho tindríem. I ja podem fer això que faci 20 per 20 metres. Ho podem fer-ho a mà, cap problema, o podem fer un teclat. Sí? Deixo estar el mouse quiet i faig amb el teclat 20,20 intro. I ja m'ha fet aquest terreny de 20 per 20 metres exactes. Perfecte. No cal que sigui exacte. Si tu vols fer-ho a mà, pot ser a mà. Les mides són més o menys de guia. Quina mida ha tenir l'àrea d'aquest edifici? En el cas d'una casa, a 4 vents que estem fent, normalment són de 80 a 120 metres aproximadament. Això són uns 10 per 10 metres, 6 per 13, 5 per 15 metres aproximadament. Per tant, anem a fer l'àrea de la casa. Fem un rectangle i en aquest cas, doncs mira, fem 5 per 16, ja estaria bé. Mira, deixem al final aquí 15 per 6, ja està bé. Vale? Ara toca aixecar la casa. Com d'alta ha de ser la primera planta? Tornem a anar al document i anem a mirar les alçades. L'alçada exterior per cada planta és de 3 a 3 metres i mig. Sí? Tornem-hi i mirem l'alçada, mirem aquí baix a la dreta, la mida molt important, i ha de fer de 3 a 3 i mig. Per tant, 3 amb 2 i ja és correcte. Ja tindríem fet la primera planta. Anem a fer la porta. Quines mides ha de tenir la porta? Tornem-hi. Portes, alçada 2 amb 10 i amplada mínim 80. Sí? Perquè passen aquelles rodes. Com que és una porta principal, pots fer 1 metre i pico tranquil·lament. Però sí d'alçada 2 amb 10, si no quedarà molt estrany. Per tant, m'hi fixo, m'acosto, em poso còmode i mirar les mides. Aquí a la dreta, molt important mirar les mides. Fixo que l'alçada faci 2 amb 10 aproximadament i d'amplada 1 amb 6. Ja ho tindríem. Sempre faig una porta, l'esfons una miqueta, ja ho tindríem. Vaig a fer la segona planta, sí? Fem aquí una segona planta i una terrassa xula i tornem-hi, ho aixequem. Si t'hi fixes, estic utilitzant només quadrats i aquesta eina d'estirar, sí? Ho pugem 3 metres i mig, però ho faré una miqueta més perquè li vull fer una taulada, sí? Vinga, doncs, ja ho tenim. I anem a dibuixar la taulada. Recorda que això ens indica al mig, ens ho fa automàtic, perfecte, i aquest ens ajudarà, que ens marcarà la mateixa alçada. Ja ho tenim. Per tant, amb l'eina d'estirar, ja tenim la taulada feta. Fins i tot podem fer aquí una altra línia i així ja tenim això esfonsat. Veus que fàcil? Vinga, doncs, anem a fer aquí dalt que tingui una bona vidriera, una finestra corredera, una porta corredera per on pugui entrar i sortir, i fem el mateix, fem uns 5 metres, uns 2 en 10 d'alçada aproximadament, estimant les mides a baix, ja ho tenim bé, sí? I això farem, ens aprofitem d'això que ens indica el centre i farem que siguin les portes correderes. Perfecte, ja ho tenim. Esfonsarem. Aquesta l'enfonsem molt, aquesta una miqueta menys, aquesta una miqueta menys, i ja tenim fetes les portes correderes. Perfecte. Vinga, anem a fer les finestres. Per fer les finestres ens interessa molt la simetria. És a dir, fixa-t'hi que si ara faig una finestra així
i l'altre xas queda molt malament. És important la simetria. En arquitectura és molt important la simetria. Doncs anem a buscar simetria. Farem primer una finestra molt gran. Evidentment la finestra no pot ser així, no venen vidres tan grans. El que sí que utilitzarem això és, veus, ens marca el centre, sí? I llavors amb això ja podem utilitzar-ho per fer un quadrat a partir d'aquí. Quan fas quadrats, si apetes la tecla Control, fas el quadrat des del mig. Veus això? Aquí la tecla Control ho fas des d'un extrem, mira teclat, apeta la tecla Control i ho fa des del mig. Això ho utilitzarem ara. En ficarem al punt central i farem un rectangle. D'aquesta manera, aquests dos quadrats es queden iguals. I amb l'eina de borrar, ara ja podem borrar, anem a borrar aquestes línies. L'eina de borrar, aquesta eina és super perillosa. Anem a investigar com funciona. L'eina de borrar, ens permet borrar línies. Per exemple, aquesta línia la podem borrar, o com hem fet fa un moment, aquestes línies de construcció que hem utilitzat, aquestes aquí les podem borrar i ens va molt bé. Però fixa-t'hi si vaig a borrar aquesta línia aquí. Què passaria? Borro aquesta línia ahí, compte amb l'eina de borrar, perquè pots fer desastres d'aquests. Com tirar enrere? Control i tecla Z. Per exemple, imagina't que per el que sigui jo ara faig alguna cosa i em queda malament, sí? Com això. Vale? He fet això malament i m'ha quedat fatal. Si vull borrar, no puc borrar-ho. És millor fer Control Z. Sempre que facis alguna cosa malament, Control Z. D'acord? L'eina de borrar és només com un bisturí. L'hem d'utilitzar molt de compte. Vinga, continuem. Fem l'eina estrojonar, tirem enrere les finestres. Ja tindríem bastant fet això, no? Anem a pintar, anem a donar textures i així ho anem veient. Vinga, doncs. Anem a donar textures, fem la part externa de maons, la part de darrere, no te'n descuidis, que és un clàssic que te'n descuidis, sí? I comptem per aquí davant. Anem a posar les teules, a veure què més tenim per aquí, mira els vidres, farem posar un color de vidres, tot això són els vidres, endavant. Què més ens hem deixat? Les teules per la part del sostre, perfecte, ens quedarà les rajoles, per fer les rajoles al terrat, molt bé, aquestes no acaben d'agradar, a veure aquestes sí m'agraden més, sí. Vinga, doncs continuem la porta de fusta, sí, i ens quedaria el terra de gespa, aquí, jardí, i el terra de color gespa. Ja tenim bastant això, mira aquests detallets que fa que quedi la cosa molt millor. Ho veus que no queda bé això? Doncs vinga, com podem fer-ho? Quan volem copiar el mateix color, en lloc de buscar-lo, mira aquí d'aquesta eina, material de muestra, i li podem dir copia'm aquesta textura i pinta-me-la aquí. Ho veus? I així és molt ràpid i queda molt millor. Aquests detallets que queda així malament, en un moment ho tenim fet. Sí? En vídeos posteriors ens ensenyaré a fer coses extres. Aquesta casa ja queda bastant realista. En falta un detall. Aquí surt algú. Aquí fora se'ns podria caure. Hem de fer-hi una barana. Sí? Anem a mirar quines mides haurien de ser les baranes. Una barana ha de tenir una alçada mínima d'1 metre. Si no, la gent es podria entrebancar i caure. Doncs vinga, anem a fer una barana d'1 metre amb un rectangle. He fet el mateix que abans, un rectangle. Clico aquí a la cantonada i vaig a buscar cap aquí i busco que faci 1 metre d'alçada aproximadament. 1 metre i 2 centímetres. Perfecte. Clico aquesta cantonada, cap a l'altre extrem, d'aquesta cantonada cap a l'altre extrem i d'aquí cap a l'altre extrem. Fixa't que per fer tot això només he utilitzat els rectangles, els quadrats, estirar puntualment el llapis, donar textures i la goma a borrar. I amb això ho vas fent tot. Per tant, anem a textures, en aquest cas farem que tingui una textura de balla, de banana, i pim-pam, ja ho tenim fet. Això ho hem de guardar, això no podem perdre-ho. Per tant, anem aquí dalt i anem a guardar-ho. Quan surt això vol dir que hi ha cosetes que t'han quedat malament. Sí, dir-li que sempre que sí, que elimini totes les cosetes que ens queden malament. On ho guardarem? A la teva unitat. T'aconsello molt fer una carpeta nova que es digui disseny 3D i guardem dins aquesta carpeta i com s'ha de dir el document. S'ha de dir carrer
guió, el teu nom i el teu cognom, per exemple, jo posaré Carles Garcia, guió, el teu curs, doncs poso, per exemple, tercer Z, i guardar. Ja el tindrem guardat. Continuem amb els extras. Fins ara això seria el bàsic, i ara comencem ja a fer coses un pèl més elevades. Per exemple, podem fer aquí sota una porxada, sí? Doncs agafarem el rectangle i farem una porxada. Agafo el rectangle i agafo això i esfonso. Ens pot quedar així i podem fer un pàrquing. Llavors podries agafar amb un altre rectangle, tancar i ficar una valla i tindries feta un garatge. Jo en aquest cas crec que és millor que fem una porxada, d'acord? Esfonsem fins al final, sí? I un cop aquí, fixa't aquest detall, no el dibuixo per fora l'altre rectangle, el dibuixo per dintre. Fixa't en això. Des d'aquí fins aquí faig un rectangle, sí? I ara esfonso cap a fora fins a l'altre costat i ja tenim feta la porxada. Molt fàcil de fer. Vinga, va, què més podem fer? Podem fer una piscina, veritat? Doncs vinga, farem una piscina. Farem una piscina. Vinga, va. Tenim això, ja pintem amb la rajola que ens agrada. A veure, aquí teníem els... Vas tancant, que si no és tot obert molesta bastant. Vas tancant, i vull jo les baldosses. I agafarem aquesta. Vinga, va, ja tenim la rajola posada. No m'acaba d'agradar. Aquesta m'agrada més. I ara ja podem anar-hi d'una forma. Esfonso la piscina cap avall. Sí? No ens passem de profunditat. No hem de fer una piscina olímpica. I ara molts cops les piscines, sí que hem vist moltes vegades, que tenen uns esglaonets per entrar. Sí? Doncs anem a mirar les mides i anem fent esglaonets. Anem a mirar les mides, per exemple, 40 centímetres, que baixi uns 30 centímetres. Anem fent uns esglaonets, anem a mirar les mides, que no feien esglaons, que semblin unes grades d'un pavelló. I aquí al final ja podem tirar avall. Vale? Ja hem fet el disseny d'aquests esglaons per entrar. Ja puc agafar això i mira, ja tinc feta la piscina. Sí? Ens faltaran cosetes, Normalment la piscina mai acaba la gespa a dins de l'aigua. Sempre pel voltant hi té rajola, oi que sí? Doncs li posarem rajola. Fem un rectangle, el pintem amb color rajola i això ho aixequem una miqueta. Sí? I ens falta l'aigua. Això de moment no s'ho creu ningú. Anem a posar-hi aigua. Fem un rectangle d'una cantonada fins a l'altra. Se'ns queda tapat, no et preocupis. I hem de buscar aigua. Veus? Aigua, el mateix. Podem ficar aquesta que és opaca o la que té la línia enmig, que és la que ens interessa, que ens queda transparent. Sí? Però mira això, l'aigua està just aquí al límit. No m'ho crec. En creuré més si agafes l'aigua i la baixes una miqueta. Sí? Ens ha passat això, no passa res, hem d'anar de cop aquí i agafar el mateix rajola que abans i ho pintem. I ara això ja és bastant més creïble. Ens faltarà pintar aquestes miquetes aquí i ja tenim la piscina molt més creïble. Què més podem fer-hi? Podem fer-hi tota la valla exterior. Doncs vinga, anem a fer-ho. Anem a mirar una tanca d'un exterior fa des de 90 centímetres fins a 1,70 m. Doncs vinga, anem-hi. Doncs anirem a fer-ho. Vinga, va, clico aquí i faig la valla, en aquest cas, tinc les mides i em fa 1,20 m, 1,50 m, 1,70 m. Fet. Sí? I d'aquí fins a l'altre extrem. Mira que fàcil. I d'aquí fins a l'altre extrem. I ara compta aquí. Ara aquí hi ha un lloc on es pot quedar malament. Si clico aquí i tanco la superfície, mira què passa ara, Se'ns tanca, no ens interessa. Recordes que SketchUp, quan fas 3 línies, mira això, et fa una superfície. Per tant, hem creat una superfície aquí. Podem dir-li botó dret i això que ho oculti, que superfície que l'oculti. Vale? Anem a fer la porta d'accés. I això serà la porta d'accés. Borro aquesta línia que no m'interessa i ara ja puc fer com si la porta, aquí és una porteta que estigués així mig oberta, no? I ja està. I ara ja sí que puc tornar a buscar el jardí, que hi havia les valles del jardí,
i ho pinto tot amb aquestes, va? Yes, pim, pam, ja ho tenim. Molt bé. Continuo fent extras, ja que estic posat. Podríem fer que hi hagués un caminet d'aquí d'entrada. Podries fer, per exemple, en rajoles, per exemple, que hi hagués un camí d'entrada. Sí? Pots fer-ho així, que per cada una de cada, o, com hem vist abans, que la simetria ens agrada molt, podem fer un camí més ben fet i això ho anem dividint en trossets petitets. I així, si fem d'aquesta manera, totes ens quedaran alineades i això ens interessa. Vale? Molt bé, què més podríem fer? Si volguéssim fer un extra, doncs, per exemple, normalment els vidres no acaben directament en els maons. Normalment hi ha un marc de fusta o d'alumini. El podem fer. Fem un rectangle. Sí? Aquest rectangle donem textura de metall. A veure, busquem metalls, que n'hi haurà. Metalls, això ho tanco. Metalls. Vinga, ja ho tenim fet. I això ho podem estirar cap a fora. Tant sigui de metall, en aquest cas fet com d'alumini, també podem haver fet de fusta. Sí? Per tant, fixa't que aquesta finestra queda molt més realista que no pas aquesta. Igual que aquí podem fer la porta. A la porta, cliquem aquí a eines, aquí anem a evolucionar una miqueta més i busquem els que fa cercles i ja podem fer, per exemple, un pom, també pintarem de color metàl·lic i l'estem cap a fora, tindrem ja un pom. Per tant, compte amb les mides, que quedi realista, i com veieu, amb això hi tindríem una casa bastant bé. D'acord, en aquesta casa pots fer-hi, si vols evolucionar, pots fer, si vols una barbacoa, pots fer el que vulguis, Diem que el mínim seria això, una casa amb més o menys aquestes formes, amb el tancament exterior i una piscina i el porxo. A més, si tu vas fent coses extres, evidentment se tindrà en compte. Molt bé, doncs vinga, aquesta és la feina per la setmana que ve. Endavant!